La Constitució espanyola, l'any 1978, és la norma suprema que ho fa tot ben clar i nítid. En el títol preliminar hi ha la clau: Espanya, un estat social, democràtic i de dret amb un gran grau. La sobirania popular, una gran raó, que resideix en el poble amb gran il·lusió. Perquè la llei es queda gravada, la llibertat, la justícia, la igualtat i el pluralisme, la gran raó. La bandera d'Espanya té 3 franges horitzontals. El castellà és la llengua oficial. Sense mals, sense mals, sense mals, sense mals. La forma política és la monarquia parlamentària. L'Estat es divideix en autonomies, una gran àrea. Les forces armades per la defensa han de lluitar, i els partits polítics lliurement es poden crear.